literatura i societat i que, com veieu en el programa i com s'ha intentat fer ara, és a dir, un debat, d'acord? Doncs ha suposat un debat anterior al simposi, malgrat que en una molt xicoteta dosi, que és el que ha passat en la majoria de fòrums, tot i que ara és el moment que a partir de les preguntes que s'han plantejat en aquesta pàgina web a través dels fòrums i dels comentaris que s'han anat fent, doncs que ara deriven un altre debat. Com sabeu, les diferents línies de reflexió que planteja aquest segon simposi d'ensenyament de la literatura i de la llengua, és a dir, els diferents fòrums, responen a uns paradigmes en què relacionen una sèrie de conceptes i d'idees amb què intentem obrir el diàleg per tal de poder reflexionar al voltant de l'ensenyament de la literatura, que és el centre neuràlgic d'aquest simposi. Ara és moment de centrar-nos en el fòrum Literatura i Societat, en el qual es relacionen dos conceptes importants i que crec que estarem d'acord tots, es necessiten mútuament. Però en quina mesura aquesta necessitat hi és i com es configura? Jo, al contrari del que han fet els altres companys, el que faré serà acumular les preguntes, d'acord? I després ja passarem a la qüestió del debat. En la primera de les intervencions d'aquest fòrum es plantejaven les preguntes següents. Podem aspirar a construir una societat en català sense tenir una literatura viva i diversa en català? On és la literatura en la societat contemporània? Només als llibres? La primera de les respostes primer feia al·lusió a la segona qüestió, en el sentit que la literatura abraça molts tipus de llenguatges i, per tant, no només es troba als llibres, sinó també en les produccions audiovisuals o en el món digital. I ja en referència a la primera de les qüestions sobre com construir una societat en català sense tenir una literatura viva i diversa en català, es comentava la idea dels prejudicis que se solen tindre sobre els bestsellers i s'apuntava com a solució estar en possessió d'una gamma de criteris i saber valorar cada lectura segons la seva configuració. Aquesta va ser la primera de les respostes a aquestes dues primeres preguntes. La segona de les respostes a aquesta primera intervenció continuava amb el tema de la literatura viva i diversa en català, ja que apuntava que els catàlegs d'avui en dia, és el que acabem de comentar, d'acord? Mostren una nòmina major de novel·la històrica que no de literatura contemporània. De manera que es plantegen dues qüestions que s'acaben de comentar i que ja es comentaven en el fòrum aquest anterior de literatura, identitat personal i col·lectiva. Sobre si aquesta situació, és a dir, la manca de literatura contemporània, es podria deure al fet que moltes de les novel·les es publiquen gràcies a premis literaris i que darrere d'aquests premis literaris hi ha institucions. Per tant, s'apuntava si seria possible que una obra sobre corrupció, un tema que sabeu que està molt de moda en aquestes terres, per desgràcia, podria guanyar un premi literari al País Valencià pagat per una institució pròpia. Doncs bé, després d'aquestes dues primeres preguntes i d'aquestes respostes, jo vaig introduir 10 preguntes més, com han fet la resta de companys que coordinen els fòrums, d'acord? I serà ara el que intentaré traslladar, és a dir, intentaré traslladar les preguntes, algunes altres reflexions i algunes respostes sorgides del fòrum, d'acord? Per tant, a partir d'ací farem el debat que deia que hem fet abans, però alhora que es plantejaven les preguntes, perquè el que interessa és saber què penseu, si esteu d'acord o no, si afegiríeu altres exemples en relació amb la temàtica del fòrum i arribar així, si es pot, a algunes conclusions un poc més definitives. La primera de les qüestions és: creieu que la societat actual demana que la literatura parle de la realitat d'aquesta societat? Aquesta qüestió segueix la línia de les intervencions que hem esmentat abans i ens fa recordar un poc aquell article de Joan Fuster que publicava l'any 1972 en la revista Serra d'Or amb el títol Una carència singular, on reclamava que els escriptors feren novel·les que parlaren de la societat valenciana. Ara, avui en dia, comentem si seria possible que una obra parlara de temes tan actuals com la corrupció. Però penseu que fa falta aquesta mena de literatura perquè realment es doni una interrelació entre literatura i societat actual?
o no, o en canvi la societat reclama una literatura d'evasió d'aquesta realitat. O pot ser simplement haurien de conviure totes dues literatures. Quin tipus de literatura es potencia més en l'educació? Aquella que s'apropa a la realitat actual o aquella que s'apropa més a un món ficcional? Com he dit, jo faré totes les preguntes i després, d'acord, comencem el debat. Per això, com ha dit abans Josep, fa falta reflexionar, pensar, intenteu acumular això en la ment i després ho reprendrem, d'acord? La segona qüestió es formula així. La societat contemporània considera igualment com a pròpia la literatura que prové dels llibres, entesos com la via tradicional, que la que prové d'altres fonts, blogs, webs, etc. Aquesta pregunta també segueix un poc la línia del que comentàvem en la primera de les intervencions del fòrum. Se suposa que tots entenem que la societat ha canviat en tant a estils de vida, costums, menjars, etc. i que per tant entenem que la literatura, com a part d'aquesta societat, també ha canviat perquè té altres formats. Però realment aquests nous formats són acceptats per la societat o exclou de l'etiqueta de literatura tot allò que no siga transmès per la via tradicional dels llibres? Es considera aquesta nova literatura inferior o impròpia de la societat? Quina és la posició del professorat davant d'aquesta casuística? La tercera de les preguntes és: els mitjans de comunicació, sempre en contacte amb la societat, es fan eco de la literatura? Com? Òbviament, si parlem de la relació constant entre literatura i societat, una societat que produeix literatura i que també la consumeix, se suposa que els mitjans de comunicació que transmeten a aquesta societat tot allò que li succeeix haurien de promoure, de transmetre, de fer-se eco d'aquest element de la literatura que concerneix a la mateixa societat, no? Se suposa. Però ho fan com? Només mitjançant la premsa i les revistes, perquè en aquests casos sí que veiem que hi ha més ressenyes o pot ser més comentaris de llibres, de novetats editorials. Però i la televisió i la ràdio? Quin paper hi juguen? Llegia l'altre dia que en Ona Villes, que és l'emissora municipal de Sant Pere de Riudebitlles, a l'Alt Penedès, posa a disposició d'altres ràdios locals l'Hora del Conte, que és un programa de literatura amb contes teatralitzats per a adults i per a infants i recomanacions de llibres i webs. Seria possible això al País Valencià? Ara que, per exemple, no tenim una radiotelevisió pròpia, com queda l'assumpte? La quarta qüestió, em votaré aquesta quarta qüestió per anar fent-ho més breu. La cinquena qüestió es formula de la manera següent. Per a la societat catalana, la literatura és un element imprescindible per a reconèixer-se precisament com a societat. Ja sé que les preguntes anteriors, i en general el que fem ara en aquests debats, es formulen perquè s'entén que sí, que la literatura és un element imprescindible per a la societat i el seu progrés. Però no ve malament treure la pregunta a la llum. Podria ser la societat catalana com a tal sense una literatura al darrere? Es trasllada a l'educació la necessitat de fer evident que hi ha una literatura al darrere de la nostra societat? És a dir, quan expliquem que tenim una llengua, fem classes de llengua amb el valencià, etc., el suport que li dona això perquè fem un ensenyament de la llengua i de la literatura integrat, es fa veure als alumnes que tenim una literatura al darrere que dona suport a tota la nostra llengua, cultura, etc. La sisena pregunta planteja el següent. No sé si els heu vist, que suposo que sí, però funcionaria crear anuncis publicitaris com els d'Estrella d'Am, els d'Entren a l'ànima, per a cridar l'atenció de la societat sobre la necessitat de literatura? Coneixeu els anuncis d'Estrella d'Am, no? Suposo que sí? Bé, ara en mostre un. Primer en mostre un i després reflexionem sobre això. La qüestió és que sols puc mostrar-lo, no ho sé per què, en versió en castellà, perquè la versió en català de fa 2 setmanes cap ací s'ha privatitzat. No sé per què ni com ha passat. Però el que interessa és veure el missatge.
Están pasando cosas maravillosas, alucinantes, interesantes, seguro. Experiencias únicas, brutales. cosas que te hacen reír, llorar, sentir, que te cambian por dentro. Estoy désolé. Qué lástima. Tú te lo vas a perder. Y no lo vas a poder vivir. ¿Por qué? Porque En vez de estar allí, En el cine, en el teatro. en el auditorio. estás mirando esto. Tito, no ha llegado el momento. Levanta del sofá. Entrena el alma. Coneixíeu l'anunci este? Doncs en l'anunci, aquest que acaba de mostrar, s'incita l'espectador a moure's, a fer coses, a veure teatre, a veure espectacles, a viure la cultura, no? Però aquest del que vol és promocionar una cervesa, que se suposa que t'anima a tindre aquesta actitud davant la vida, amb un consum raonable, suposa, o almenys t'acompanya, o no, o almenys t'acompanya en aquell camí, no? Faria falta fer aquesta mena d'anuncis per a promocionar la literatura? Es podrien fer? Funcionarien? Hi ha un altre anunci d'Estrella d'Am d'aquestos d'Entrena l'ànima, perquè n'hi ha diversos, que és per l'estil que acaba de mostrar, i és que dos germans amb pocs recursos organitzen un festival que dona cabuda a moltes activitats. Hi ha ceramistes, hi ha artistes, hi ha sessions de cine, etc. A partir de llogar una caseta en la platja. No sé si l'heu vist, este? Vos sona? Pot sonar-vos. I l'eslògan és: aixeca't de la tovallola, entrena l'ànima. I en el diari digital ara.cat es diu que és, cite, una història d'iniciativa i emprenedoria per ressaltar que la cultura compartida esdevé una festa. És a dir, que les diferents eixides culturals no només t'activen, sinó que fan que et socialitzes i tot això junt pot esdevenir una festa. Es podria plantejar en les mateixes claus un anunci per a fer visible la literatura a la societat? Es captaria així l'atenció d'un alumnat que consumeix molta televisió? La setena pregunta és: creieu que les noves propostes de creació literària, videolits, book trailers, etc., són bones eines per apropar els alumnes a aquelles obres que ens identifiquen com a societat? Sabeu que els videolits són vídeos molt breus, curtets, a partir d'un text literari, del qual se'n fan interpretacions o es connecta un tema del text literari amb un altre, etc. I els book trailers són, per exemple, una mena de resum amb valoracions de l'obra literària, sense arribar a dir el final, perquè es crea una mena de misteri. Doncs, aquest tipus de produccions, no? Em referís a aquest tipus. Doncs aquesta qüestió sí que va generar una resposta en el fòrum i advocava per la validesa d'aquesta mena d'eines audiovisuals per tal d'expressar i compartir allò que ha rebut o interpretat el lector de l'obra literària. Clar, dins del marc educatiu es tractaria d'aprofitar la realitat pròxima i actual dels alumnes, com és el seu contacte constant amb allò audiovisual i digital, per tal que reflexionen sobre allò que han llegit i que facin un treball de producció, refereix a aquests videolits, book trailers, etc., sobre l'obra en qüestió, de manera que hagin de plantejar-se què volen transmetre i com ho volen fer. Us posaré a tall d'exemple el videolit que va fer un alumne i que està penjat en el fòrum, i que així també ho teniu, en el blog de La Paraula Vola. Un any després, des de l'alt de la muntanya, Manelico observava pensatiu els records del passat. Des del cim, com si fos Déu contemplant els mortals, s'aguaitava a la terra baixa. Li vingué al cap quan baixà aquell poble que pareixia un infern, on tothom, com petits diables,
s'alimentaven de les seues desgràcies, fent tot allò possible per empitjorar més la situació. Rialles, somriures dolents, murmuris, insults. Encara no podia entendre com la gent podia ser feliç amb aquella forma de vida, on per tal de ser el millor calia afonar els demés, i donava igual el mètode. Allà baix, el fi justificava els mitjans. Com un lla pel mig d'una tormenta, li vingué el record d'una persona especial, que en moltes ocasions suposà l'empenta per poder sobreviure a aquella pressió. Es preguntà què seria d'ella, si les males influències haurien acabat amb la seva innocència. Feu una rialla en recordar quan aconseguia ascendir a aquells cels, amb la companyia de la dona amb la que volia passar la resta de la seva vida. Aquella sensació de llibertat que li produïa eixir d'aquella casa de botxos li provocà un gran calfred ple d'alegria i esperança. Però Manelic sospirà, tornà a les seues reflexions i mirà amb llàstima els pobles de la Terra Baixa. Agafà un dent de lleó i, com solia fer la Nuri, tancà els ulls i bufà desitjant que en un futur pròxim tot això canviara. 100 anys després, ens toca pensar a tots nosaltres si el desig de Manelic es feu realitat. Només hem d'eixir al carrer, a la porta de les nostres cases, i observar allò que ens envolta. Hem aconseguit escapar de la Terra Baixa? Doncs, este era l'exemple d'un videolit, ja veieu que està molt ben fet, d'acord? Es va fer un concurs de videolits i aquest alumne va guanyar el concurs. I ell mateix deixava en aquest bloc de la paraula bola una reflexió sobre com havia fet aquest videolit, explicant les voltes que li va pegar per a connectar l'obra, que és Terra Baixa d'Àngel Guimerà, ja ho heu vist, amb la realitat actual, fet que el feia estar en contacte constant amb aquesta peça. I a més, entretindre's, perquè així ho diu, fent un treball amb aquestes condicions més innovadores. Per això la pregunta és si aquest tipus de formats, de produccions, poden interessar els alumnes per tal de conèixer literatura. La 8a qüestió es planteja així. Caldria fer més propostes com l'audiovisual Història estellesiana dels valencians, on es conjumina l'obra d'Estellers i la història de la societat valenciana. Abans s'ha esmentat aquest audiovisual, que ara després posaré però uns minutets només. Doncs aquest audiovisual agafa els dos conceptes que relacionen en aquest fòrum i els entrellaça per fer veure que un escriptor de la societat valenciana parla en la seva obra de la mateixa societat valenciana, de la seva història, demostrant així que la societat crea literatura, però que la literatura també recrea la societat. Caldria captar, per exemple, els alumnes amb propostes d'aquesta mena en què conegueren alhora societat, història i literatura? Poso simplement els primers minuts de l'audiovisual perquè us en feu una idea. Tots els pobles del món tenen la seva història i nosaltres, els valencians, també en tenim una de pròpia. No és ni millor ni pitjor que la dels altres, però això sí, és la nostra. Apropar-nos a la història dels nostres avantpassats ens ajuda a saber d'on venim, conèixer quines són les arrels de la nostra identitat, de la nostra manera d'entendre el món, de la nostra cultura, de la nostra llengua, comptat i debatut, de la nostra particular manera de ser valencians. Tot això per entendre el present i decidir cap a on volem anar en un futur. El poeta Vicent Andrés Estellers té un bon grapat de poemes on ens parla de fets històrics del nostre poble.
i molt especialment en el seu mural del País Valencià, obra formada per 3 volums que començà a escriure a la mort de Franco en 1975. És a partir d'aquesta data i fins a 1978 que Estellés es dedicarà en cos i ànima des de la seva casa del Perelló a escriure aquest mural que, en paraules de Jaume Pérez Montaner, és un cant d'alegria i d'amor a la seva terra, una esperança renovada en el seu futur, un orgull justificat de sentir-se poble i sentir-se valencià. Diu Estellés en començar aquest llibre immens. Als 50 anys de la meva vida, quan davallen les aigües tèrboles pels espells, molt modestament inicia aquest cant, el cant lluminós del meu poble, les meues gents, el meu país. Així doncs, Era simplement a tall de mostra, d'acord? Doncs caldria fer aquesta mena de propostes, és a dir, audiovisuals d'aquest estil per tal de captar l'atenció dels alumnes i fer-los veure aquesta relació de història, societat, literatura. En relació amb tota aquesta idea, m'agradaria comentar una cosa que ja s'ha dit abans en el debat, que ja s'ha comentat, de quin paper jugaria l'etnopoètica en aquest sentit, perquè la literatura popular ens ajuda a conèixer, a entendre la nostra geografia, la nostra natura, la nostra manera de viure i de conviure, és a dir, ens ajuda a entendre la nostra realitat. S'utilitza aquesta mena de literatura a classe per fer entendre la nostra societat? Abans s'ha comentat també que en l'apartat de textos, dins de la qüestió de fòrums i textos que tenim així en aquest simposi, es referenciava l'obra de Joan Borja, de Llegendes del Sud, n'hi ha altres textos, s'utilitzen aquests textos, no? La penúltima pregunta, la novena, és la següent. Formen o no part de la societat catalana actual els best-sellers estrangers traduïts al català, com per exemple puguen ser els llibres Els Jocs de la Fam? Al començament, en la primera de les intervencions, ja es parlava de la necessitat d'allunyar prejudicis sobre els best-sellers que són qualificats de dolents precisament per ser populars. Ha de girar la societat catalana l'esquena a aquesta mena d'obres? S'ha d'inculcar als alumnes present i futur de la societat que aquestes obres que llitgen fervorosament, i ja no dic Els Jocs de la Fam, Harry Potter o altres per l'estil, no és bona literatura o no és literatura pròpia? I ja, per acabar, per últim, la desena qüestió es formula de la manera següent. És només faena dels professors que la societat futura tinga present la literatura en el seu dia a dia i que, per tant, siga part de la seva configuració? Què caldria fer? Perquè crec que tots estem d'acord que la feina dels professors a qualsevol nivell és molt important, és bàsica, és fonamental, i en aquesta formació entra, evidentment, l'element de la literatura. De fet, tenim un altre fòrum, Literatura i Gaudi, el plaer de la lectura, el valor estètic, on es comenta tot això. Però dins d'una societat són només els professors els qui tenen la responsabilitat? Quins altres sectors intervindrien? Els pares, les institucions públiques com biblioteques? Doncs la idea que ens queda de tot aquest fòrum, tot i que no hagi pogut comptar amb molta participació, és que ens hem de plantejar la relació entre literatura i societat i en aquest plantejament s'han de tindre en compte molts punts de vista i molts factors perquè aquesta relació siga fructífera. Abans, Carles esmentava al principi, en la ponència inaugural, que cal millorar la relació de la literatura i de la societat, que pot resultar una relació abstracta però que té casos concrets, d'acord? I ho veiem en l'educació. Doncs fem ara una reflexió conjunta al voltant d'aquestes preguntes que han anat comentant i que tornaré a repetir ara, tot i que focalitzaré només algunes perquè el temps se'ns va i no pot ser. Sí que m'agradaria anar a aquesta pregunta de la societat contemporània considera igualment com a pròpia la literatura que prové dels llibres, entesos com la via tradicional, que prové d'altres fonts, blogs, webs. Què en penseu? És així? No és així? Carme té el micròfon, o sigui que podeu comentar alguna cosa. Els alumnes que teniu dia a dia, com penseu que consideren això? Només per a ells la literatura està als llibres o llitgen literatura en altres formats? Ui, participació
Hola, se sent? Sí? Sí, ara sí. Bé, per trencar el gel una miqueta i en relació amb els blogs, sí que podria contar una anècdota que pot ser il·lustradora d'aquesta qüestió. Al curs de la Nucia, de fa uns mesos, jo presentava una comunicació sobre les virtuts i la potencialitat que pot tenir treballar diaris i dietaris d'escriptors catalans a l'aula. I bé, feia una sèrie de referències i de plantejaments, activitats possibles, i un dels assistents, un dels alumnes que participava en aquest curs em va dir: clar, és que vist així, això dels dietaris té molta relació amb els blogs, que ja sabeu que és un nou format, podríem dir, dels dietaris, amb les seues diferències i les seues especificitats, però clar, és molt més atractiu el blog i no s'havia plantejat aquesta relació. Per tant, per a ell, entenc jo que era una cosa molt diferent. Una cosa és la literatura, llibres i amb una sèrie de connotacions, i una altra cosa era el blog, que li resultava molt més atractiu i també que ell llegia habitualment o entrava o era seguidor d'alguna d'aquestes pàgines. Trobo que això s'ha de treballar i s'ha de dur a l'aula perquè poden ser recursos molt interessants, perquè ells estan més allí i aleshores podem dur-los on a nosaltres ens convé, podríem dir. Efectivament. Què penseu els professors que esteu a institut? Teniu consideracions així iguals? És que esteu així, feu videolits, book trailers, com els que s'han mostrat, o sigui, com el que he mostrat abans? De fet, demà crec que n'hi ha una comunicació sobre el book trailer també. En feu, ho coneixíeu, aquest tipus de format? Sí? Precisament, enguany jo he començat a introduir la pràctica dels videopoemes com a activitat. Molts alumnes es riuen. Fan bé. Perquè, en fi, en l'assignatura de poesia catalana contemporània, no resulta, la poesia és un dels gèneres, o el gènere pot ser més marginat dins de la crisi general de la literatura en la societat actual, no? Que és evident. La poesia és el gènere menys llegit, no? Es diu que els poetes només es llegen ells mateixos, no? Llavors, com una pràctica motivadora, no? He introduït aquesta activitat, jo crec que està començant a funcionar, no? Perquè resulta molt motivador, no? El buscar, triar un poema, il·lustrar-lo en imatges, no? És una forma molt vivencial i molt experiencial, com estem dient així, de treballar-ho. No? Crec jo, no sé els què opinen, podeu preguntar-los. Què opineu dels videopoemes? Sí? Bueno, jo vull parlar de dues coses. Primer, del videopoema, trobo que ha sigut una manera d'acostar-nos als poemes perquè hi ha hagut una necessitat de conèixer-lo, d'interpretar la literatura. Per a mi està sent una experiència molt positiva el tema del videopoema, tot i que el resultat no serà molt reeixit, però com el que hem vist, i trobo que és un encert, a banda de que ens hem d'actualitzar i hem de saber el paper que juguen les noves tecnologies. I això també volia dir que per a nosaltres mateixos, els filòlegs, tenim molt estigmatitzats els blogs i tal com a que no és literatura, la pregunta que dèiem aquí. I pel que em comentàvem adés, jo crec que és al contrari. Internet pot ser una oportunitat per no dependre de les editorials, per no dependre de només fer novel·la històrica perquè és el que es deixen. I hi ha blogs en internet que són d'una qualitat estètica, per no dir literària, com a mínim per a tindre-la en compte. I crec que són nosaltres mateixos, els filòlegs que fem poemes al paper i que
estem en el romanticisme del paper i que rebutgem fins i tot els e-books perquè això no és tradicional i no es pot llegir literatura així, és que hem d'aprofitar l'oportunitat que ens brinda internet i veure què s'està fent ahir, perquè també el reflex de la societat és això. I és mentira que la gent no llegeix, ens passem el dia llegint. No llegim llibres, però ens passem el dia llegint en els mòbils, en l'ordinador, on siga. Incloure la literatura en aquests mitjans pot ser una manera també de fer-la arribar als joves que no llegeixen literatura, per dir-ho així. Molt bé, d'acord, gràcies. Ja està, la intervenció ja està. No tenim temps, no? Ja la cosa va... D'acord. Doncs com que el temps ens apreta i no n'hi ha altra possibilitat, tot i que m'agradaria que aprofundirem, suposo que tots, com passa en els altres debats que ja hem començat abans i és que continuaran, doncs que després sempre podem retornar a totes aquestes preguntes perquè normalment també sempre hi ha relació i al final tornen a eixir a la llum, d'acord? Per tant, simplement això, moltes gràcies i continuem, d'acord?